Hola! Hola! Nou vídeo, nou Nou hotel, vídeo, nova nou- ciutat... No de tot. No de tot. Estem al McDonald's, a veure... Com se seria diu? exactament? McDonald's. El McDonald's, estem al McDonald's, mira. Sí. Una burger, patates deluxe... McDonald's Resort, Està, Anna. McDonald's Hotel and Resort a Abercrombie. Abercrombie està a 40 minuts d'Inverness. No ens hem pogut quedar... Escolta, Abercrombie és lo dels jerseys. No, Abermore! Aviemore, se diu Aviemore, Aviemore. Aviemore. Abercrombie no sé... Perdó, Aviemore. És la marca dels jerseys, Aviemore. Que està, continuo! Li han dit senyor Pérez i ja no ho pot suportar. Ostres, han dit... L'habitació està a nom meu, Senyora Pérez i senyor Pérez. Han dit Anna i Carlos Pérez. Anna i Carlos Pérez. Buah, Bueno, l'habitació, a lo que anem, Sí, a lo que anem, que si no ens en Que l'Anna, això de beure whisky avui, se n'hi en va tots els noms. molt poquet. Inverness, demà anem a veure el llac Ness i tota aquesta paranoia, dormirem aquí 2 nits, perquè Inverness està molt ple, és molt petit i ens han fotut aquí. Però no, fa una mica de Mammoth Lakes. Jo tinc una mica el record dels Estats Units, oi? No sé. Sí, potser sí. Una miqueta. Una miqueta. Va, veiem, és ampla Mirem. l'habitació. A veure, ja que estic a prop de la finestra, les vistes. Sí. Les vistes... Sí, és bonic, és xulo, no? Se veuen una miqueta? Ai, me veig jo reflexat. Home, Bueno, és ui, igual. que maca era. Bueno, una miqueta. Les Sí. muntanyetes, vale, està bé. Aviemore. Mireu, per aquí, dos Ja llits... ens ho havia dit la guia, que l'estil era com una mica setentero, o sigui que no estem molt acostumats al turisme, però jo veig que és molt ampla l'habitació i és bastant Sí, còmoda. és gran, El mobiliari és prou gran, antic, el és gran. mobiliari és antic. La Però està tele bé. és enorme, Veus, aquí? tenim un gran escriptori i tenim la nostra kettle, però hi ha una incorporació, que a més de la kettle, amb tot el rotllo dels L'Anna cafès... s'ha emocionat, a més això. com això, els cafès, els tés i tot això, ens han posat la galateta típica, el shortbread, aquesta de mantega. Molt bona. Pel matí. Supertele, La tele, enorme, sí. no sé, Supertele. no sé. La tele. La tele. No vam mirar gens la tele aquests dies. No l'hem encès. I, a veure, els armaris, que és el que dèiem, que són una miqueta... Armaris, doncs, sí, és tot així vellet. Hi ha secador. Secador, sí que està molt Important. bé, en tenim 2. Demà escriurem unes quantes postals. I aquí tenim uns armariets, monos, i el Carlos ja li he dit que demà al matí... Sí, ja obres... tindrem Ah, llava mira, reflexa. I Veieu faci que hi ha? una miqueta de planxa. La planxa... Que bé la planxa, aquí venim bé la planxa. A mi em va un altre tipus de Per qui planxa. la faci servir. Ell fa servir una altra planxa. Esta no. El bany. El bany. Al bany hem d'explicar moltes coses perquè és Per una què? cosa Sí. com molt típica del bany, que ens ho han dit dels Highlands, que s'han una mica com per desenvolupar turísticament, que allà no existeix el monocomandament. Això té la nostra guia molt desesperada. Tampoc és para tanto, Carlos, vull dir, No. una cosa una mica... Però bé, que per És una exemple, mica- l'aigua és una mica pija en el nostre Exagerada. cas. Sí, perquè no és pija la noia, però bé. I llavors que l'aigua calenta surt molt calenta, és veritat, ho hem comprovat, i la freda surt molt gelada. Llavors s'ha de fer una Has d'anar ficant la mà així fent... pum, una pum, pum, mixtura, pum, pum. una mixtura, com deia mixtura, Una mixtura. com deia l'Olivier, el nostre guia a les destil·leries de whisky suís, molt divertit, que Molt tota divertit. l'estona barrejava els idiomes, però molt divertit. Hi ha banyera, I la banyera? no hi ha dutxa. La banyera. Però bueno, igual mos Ja, serveix, ens banyarem, Ens banyarem, o sigui, ui. I ja per aquí, ui, Ens és que banyarem. Ens banyarem. Des que és el senyor Pérez ja... No, que li ha agradat ser el senyor Pérez, que jo als Estats Units era la senyora Sabater tota l'estona i no el vaig dir Ja res. està bé, ja està bé. I ja està. I ara anem a sopar. A Badejo. Abadejo. Sí, com seria en anglès? Cowley. Cowley. Ho hem buscat. Abercrombie. Aviemore, perdoneu. És una altra ara. Bueno, nois. Ciao, Bona ciao. nit. Bona nit. Ciao.